Comencem una nova edició de la tertúlia de joves, amb joves representants dels partits polítics. Donem la benvinguda a l'Edu Morgó, de Jovent Republicà i alcalde per Esquerra de Montoliu de Lleida. Bon dia. Molt bon dia. També ens acompanya Martí Veleta, de la JNC. Bon dia, Martí. Bon dia. I un altre dia que també ens acompanya el Pol Jaime Juan, secretari de Noves Generaciones. Bon dia. Comencem per un tema que ja feia temps que esperàvem i sembla que ja està més a propet, que és el tema dels pressupostos. Al final el govern va decidir tirar endavant i portar aprovar a l'executiu el document. I bé, explica'm una mica com veieu la proposta del president. Qui arranque? Tu mateix. Jo mateix. Bueno, doncs són uns nous pressupostos que es presenten amb seu parlamentària, que durant aquests dies se n'ha estat parlant molt i que ara entren a fer el recorregut que li pertoquen, no? Al final el govern està en minoria i per tant toca pactar, toca arromangar-se i els pressupostos van d'això, no? Jo sí que voldria destacar que són en principi uns pressupostos que s'ha apostat moltíssim perquè siguin expansius. Al final venim i sortim d'una crisi com és la del Covid, doncs, que ha afectat moltíssimes àrees i moltíssims sectors del nostre país, i per tant ja es va fer l'any passat amb els darrers pressupostos, s'ha apostat doncs, perquè tornin a ser un cop més expansius. Crec que estan al voltant d'un augment del 6%, més o menys. Tret d'això, el que crec que és destacable en aquests pressupostos, més enllà, no?, de la seva característica, que podran estar més bé, podran estar més malament, però al final són els comptes que s'han de presentar i són els comptes que al final sortiran. Perquè, torno a repetir, i amb això no crec que no ens n'amaguem, al contrari. El govern està en minoria, per tant, aquí s'ha de pactar i el país, i tenim la representació que tenim, és a dir, el Parlament és com és, no? Per tant, aquí hi ha d'haver esforços de tots. I Esquerra, evidentment, està cedint en moltíssimes partides i en moltíssimes altres qüestions que segurament no li agradaria, però és el que toca. Sí que vull destacar tres qüestions bàsiques. La primera, la sequera. Són uns pressupostos que aposten d'una manera frontal per combatre la sequera. No sé si hi ha més de 1.000 milions destinats amb sequera per combatre, crear desalinizadores, plans que ajudin a combatre-la i a, doncs, evidentment, guardar aigua. El segon àmbit va revertir les retallades, unes retallades que portem arrossegant des de fa moltíssim temps, amb més reforços a la salut, sobretot amb l'atenció primària, que és la que més tocada va quedar després de la pandèmia, i uns pressupostos que aposten per l'educació, com no pot ser d'una altra manera, amb un augment doncs, del 10% que s'emporta educació. Per tant, si més no, des de la meva posició, crec que són uns pressupostos per celebrar. Evidentment que ara el seu tràmit parlamentari doncs, tocarà fer esforços i cedir a moltíssimes coses doncs, que no ens agradaria, o a mi personalment doncs, trobo que s'hauria d'apostar molt més, però és el que té. Tenim el Parlament que tenim i és el que toca fer. Per tant, crec que és de responsabilitat que tots els grups s'arromanguin, que tots els grups hi treballin, que els vegin com els pressupostos com el que són, una possibilitat de governar el país, que el Parlament pot seguir legislant més enllà d'uns pressupostos, i aquí crec que és implicació de tots i totes, i més tenint en compte la situació que tenim. Jo concordo molt amb l'Eduard, i estic molt d'acord en aquest augment dels pressupostos, em sembla lògicament increïble. El tema és que hauríem de fer més incís en la pagesia, sobretot que se cobrin aquestes ajudes, no? Que estem dient que per això tenim aquest problema avui en dia, tots els pagesos, tots els tractoristes surten. Se fa incís en la pagesia, però que se cobrin les ajudes, i és importantíssim. S'hauria de fer, contra més aviat millor, penso jo, bàsicament. Sí, jo crec que coincidim, però al final, sí. Repeteixo, els pressupostos també hi ha ajudes pel Departament d'Acció Climàtica. Si no tiren endavant, evidentment, les ajudes no arribaran. I tot i la lentitud i burocràcia que hi ha. Jo crec que estem parlant dels pressupostos del govern més sol de la història. Estem parlant d'uns pressupostos que es presenten, ja veurem si s'acaben aprovant, perquè encara falten recolzaments, no? Sí. Però són uns pressupostos d'esquena a molt arc parlamentari, a molta representació, com és el cas de Junts per Catalunya, on en cap moment se'ls ha escoltat o se'ls ha volgut escoltar en alguna de les mesures que s'han proposat. Junts per Catalunya va proposar 114 mesures
propostes directes per ajuda a la ciutadania, pels temes capdals que té el país a dia d'avui, i el que ha fet Esquerra Republicana és donar-li l'esquena i anar directament no al seu soci de govern, a la seva crossa, de forma directa. No? És una mica un presagi, no, de què passarà a les pròximes eleccions, que sembla que aquí hi haurà un tripartit clar i català. No? Què passa? Que Esquerra Republicana ha presentat uns pressupostos on, per exemple, sí que és veritat que s'han emmarcat, no, o han titulat que hi ha unes ajudes molt clares o molt evidents, però altres propostes que s'han pogut fer pel tema de la pagesia, pel tema, per exemple, d'habitatge, referent a temes d'ajudes fiscals, no? Que estem en una situació econòmica també que no és fàcil per la ciutadania de Catalunya, doncs cap aquí no hi ha mirat gens. Per tant, jo crec que són uns pressupostos que veurem si tiren endavant, però en tot cas jo crec que no acaben de donar resposta a la necessitat de la ciutadania de Catalunya i tampoc a les Terres de Lleida. Perquè mirant les propostes que fa el govern pel nostre territori, veiem un dèficit claríssim en quant a inversió que es fa aquí. Mentre que, per exemple, el nostre grup, Junts per Catalunya, havia proposat moltes altres opcions realment d'inversió directa al nostre territori, però bueno, el que s'ha fet és donar-los l'esquena, tirar cap al PSC directament, cap a la seva crossa i doncs, intentar salvar aquesta legislatura, no? de la manera que es pugui, però ja veient que és el govern més sol de la història i podríem dir que un dels més incompetents de la història. Bueno, crec que em sento al·ludit totalment. Jo t'he sentit parlar d'habitatge. Habitatge, jo crec que és el govern que més ha apostat i decididament per l'habitatge i precisament per combatre el problema que tenim d'habitatge a nivell de lloguer i de lloguer accessible, perquè aquí a vegades ens n'oblidem, de la història. És a dir, Madrid, de fet, ja ha legislat i s'ha aprovat i Catalunya ja està proposant un índex que encara és més ambiciós que el que es proposa des de l'estat espanyol. Per tant, crec que amb habitatge, si alguna cosa se li ha de retreure en aquest govern, crec que en matèria d'habitatge no és. Dit això, tema de socis, jo he dit, i no me n'amago, no em faig cap aquí de dir, ei, no, la realitat és la que és, el Parlament és com és, i estem d'acord. Som un govern que està en solitari, perquè alguns van decidir abandonar-lo, això ja allà cadascú, però bé, la feina està feta. Nosaltres hem presentat uns comptes, Esquerra Republicana ha presentat uns comptes, i aquí, torno a repetir, necessita de l'esforç de tots els grups. I aquí ha de cedir tothom. Evidentment, doncs, si el PSC s'ha doncs, posat a favor o ha intentat doncs, col·laborar o treure més propostes, però crec que Esquerra Republicana en cap moment ha dit que no a Junts, inclús també els ha anat a buscar negociar amb la CUP. Les úniques barreres que s'hi ha posat és amb PP, Vox i Ciutadans. Si és que hi ha hagut barreres per part d'Esquerra Republicana, eh? Al contrari, crec que venen més al revés. Dit això, els comptes són els que són, s'han presentat, crec que el govern està fent moltíssima feina, evidentment que en solitari, però està fent moltíssima feina. Està fent moltíssima feina a revertir tot allò que venia heredat i en matèria de moltíssimes, eh? Salut, educació, etcètera, etcètera. I pel que fa a la demarcació de Lleida, crec que són uns pressupostos que aposten precisament per Lleida. I quan parlem de Lleida, parlem del traspàs de Rodalies també, que vull recordar que el tenim, que està signat i que serà efectiu en els propers dies. De fet, ja s'han doblat els trajectes de la línia que passa doncs, precisament per Lleida. Torno a repetir, tenim el Parlament que tenim les majories que tenim i aquí hi ha de treballar tothom. Si no es vol treballar, doncs bueno, aquí cadascú crearà el relat que voldrà, però el govern ha fet els deures, el govern ha fet la feina, ha portat els comptes i a partir d'aquí doncs s'ha de jugar amunt i avall. Ja ho sabem que funciona. Però precisament us volia preguntar pel tema territorial, no? Perquè segons el govern es puja un 10% el que seria les partides previstes per la vegueria de Lleida, també es puja un 5% la del Pirineu i l'Aran, i bueno, quan va fer la presentació van detallar el concret que la despesa prevista per habitant a Ponent seria de 415 euros, que era el doble que la mitjana catalana. No sé si això respon, al final és una xifra, no? I no sé si tampoc respon a les expectatives o a les necessitats del territori, no? Però precisament us volia preguntar per això, que ja us heu avançat una mica, no? De si són uns pressupostos que pensen en Ponent, en Lleida i en el nostre territori. No? Jo el que volia mencionar és que abans comentaves el tema de que Esquerra Republicana ha tingut la idea, no?, d'intentar parlar o d'intentar treballar amb tothom. En el moment en el qual, com a exemple, el Parlament de Catalunya, el grup parlamentari de Junts per Catalunya, és el que aprova més mocions i més propostes que es debaten, d'acord? Aquí les idees i propostes que fa Junts. Com podria ser Esquerra, En aquest cas, les dades diu que Junts és el que més proposa i més s'aproven. Després,
D'aquestes 114 propostes que es fan en quant als pressupostos, no s'intenta adherir a Junts per Catalunya en aquests pressupostos perquè no se n'accepta cap, això sí que demostra bastant, no?, l'esquena que es vol donar però, en determinades polítiques. Però no se n'accepta cap, se n'han acceptat, eh? I se n'han acceptat bastant, no et sabria dir quantes, eh? Però se n'han acceptat. Però és després, a dir... però després en quant a propostes fiscals i propostes, no?, de problemàtica que dèiem, sí que hi ha un augment en quant a la inversió, com sí que és veritat que hi ha la possibilitat de gastar més. Vull dir, en tot cas, això sí que tothom i qualsevol govern ho podria fer, no? Però en matèria fiscal jo crec que no hi ha una resposta real en quant a les polítiques que es poden dur a terme, no? Amb temes com, per exemple, el tema de les successions. Clar, jo crec que aquí... a casa nostra no tenim una societat, la catalana, no?, que es basa i té una potència molt elevada en quant al petit comerç i les empreses petites familiars, no? Jo crec que el que hem de donar resposta és a la possibilitat de que la gent pugui continuar mantenint aquesta petita empresa, aquest petit negoci o aquell petit comerç que dona vida al seu poble o a la seva ciutat. Una proposta de Junts per Catalunya era l'impost de successions és molt desigual. Per què? Perquè qualsevol altra comunitat autònoma de l'Estat et pagarà una quantitat que s'apropia a zero. Què passa? Aquí, a Catalunya, es triplique la quantitat que s'ha de pagar per uns béns immobles, no?, que el teu avi o el teu pare o qualsevol membre de la teva família ja ha estat pagant i ja ha estat esforçant-se per poder tindre-ho, no?, per la teva família i per donar-ho als fills. Jo crec que quins això és són els criteris que s'apliquen per l'impost de successions? És un fet molt desigual, no? I mentrestant la comunitat... És un fet desigual, exacte, és que em vens a parlar d'una comunitat que practica lliurement i fa bandera del dumping fiscal. És que, clar, sí, però... després aquí volem serveis de qualitat, no?, crec jo, i que la societat sigui redistributiva. Doncs, escolta'm, l'impost de successions, més enllà de l'herència que pugui rebre, més enllà de... És un impost que funciona i que és el més accelerador per revertir la desigualtat que tenim al nostre país. I com dic al nostre país, dic a la resta d'estats. O sigui, està més que demostrat. I torno a repetir, els criteris per aplicar l'impost de successions, no, és que no estem parlant d'això que m'acomentes, d'un negoci petit que s'herede, que s'ha de pagar una fortuna. No és així, no és així. Es comença a pagar, mira, una persona que herede més de 500.000 euros ja comença a tributar-lo i amb un percentatge molt petit. Molt petit. O sigui, jo entenc, i al final han de posar el crit al cel i s'ha de buscar alguna qüestió amb què confrontar. Però bé, la majoria social, o si més no la que hi ha ara mateix al Parlament, aposta doncs, perquè aquest impost de successions segueixi, perquè, com dic, des del nostre punt de vista funciona. Que potser el podem revisar, segurament, però crec que és efectiu i que és necessari. Mira, és, a mode d'exemple, és un impost injust perquè nosaltres estem aquí en un debat de joves, no? Un jove de 30 anys, perquè jo encara el considero jove, que hereda un pis de 300.000 euros, que no pensem aquí que és cap multimilionari de res, ha de pagar per rebre aquest pis 12.000 euros d'impost. Un jove que el que intenta fer és emancipar-se, intenta arribar a final de mes, que t'arribi, de repent, un cop de 12.000 euros sobre la taula que has de portar a les arques de l'Estat, és un cop molt dur. Possiblement aquest jove s'haurà d'endeutar i haurà de pagar. I aquest noi no és cap ric. No. Perquè de vegades el fet de rebre un bé immoble, està valorat amb 300.000, després veurem per quan el pot vendre, però... no va lligat directament amb el fet dels diners que tens al banc. És evident. Per tant, això dit que crec és un impost injust. Per això dic que crec que és revisable. És a dir, al final no és tot perfecte, però la eliminació, com proposeu moltes vegades, o si més no, és el que es llança a través de xarxes socials, no és viable l'eliminació. No és viable. Perquè és l'única font que tenim de revertir, i la més ràpida, i més senzilla, i la més efectiva. És que no el dic jo, o sigui, al final això està avalat per molts altres organismes que poc tenen de sospitosos d'estar ancorats a l'esquerra, val? Per tant, que és revisable, que és injust, és revisable, que és injust, jo crec que no. Hi ha ocasions que segurament podríem estar d'acord que és una persona jove que... o amb l'agricultura. Amb l'agricultura, també una de les propostes de la plataforma durant aquestes últimes setmanes va cap en aquesta direcció. Però si crec que per això és revisable i en podem parlar. Però si és revisable, parlem-ne. El que no pot ser és que el govern de la Generalitat doni l'esquena amb aquest tipus de debats. Bueno, perquè no hi ha altres socis, perquè hi ha altres socis, perquè hi ha altres socis que segurament doncs estan amb la mateixa línia la crossa bueno, aguanta el la crossa, tenim el Parlament que tenim, ja ens agradaria poder tindre els pressupostos 100% amb accent republicà, però és el Parlament que tenim.
Ja està. Crec que al revés. Crec que hem de treure pit d'haver fet la feina, d'haver fet els deures, de portar uns comptes que seran millor o pitjors, però que estan fets. A partir d'aquí, cada grup crec que ha de jugar i ha de vindre a intentar negociar perquè tirin endavant, perquè són uns pressupostos de país, no són del govern. Com veieu el tema del jovent reflectit en aquests pressupostos? És a dir, creieu que es dona resposta a necessitats del jovent? Ara parlàveu, per exemple, d'habitatge, però en clau de l'impost de successions. També s'ha anunciat, per exemple, 4.000 habitatges de lloguer, de nous al parc de lloguer social i fins a 10.000 al 2026, crec recordar. Llavors, creieu que, per exemple, el tema de l'habitatge es veu reflectit en aquests pressupostos o que és insuficient, que ja s'haurien d'abordar altres temes per acontentar una mica les necessitats del jovent? No, l'habitatge és importantíssim, com bé portem dient des de fa bastants dies i bastants setmanes. El problema és que falten vivendes, justament ara mateix, ho comentàvem amb l'Eduard abans de començar la ràdio, al seu poble, bueno, hi ha vivendes, el problema és que no estan habilitades i poder, això pot implicar o pot afectar en aquestes petites poblacions, en això, pues que no és que hi hagi sobri o falti gent, el problema és que les vivendes s'haurien d'habilitar i hi hauria d'anar gent i s'hauria de fer un pla per reformar-ho i diners i tot aquest tema. I per evitar el despoblament precisament al territori. Un altre tema a parlar, evidentment. Crec que quan parlem de propostes pels joves, i això crec que estarem tots d'acord, qualsevol pressupost que es presenti, segur que els joves hi tindrem part de greuge. Vull dir que les necessitats que tenim es pot ajudar, però donar la resposta no, de totes les necessitats... No estan mai cobertes. Mai estaran cobertes per descomptat, perquè a més veiem una dada que és que les persones jubilades, no, de més edat, han tingut un augment en els seus estalvis, mm-hmm. i es veiem els seus ingressos, mentre que aquests anys, per fer aquest mateix càlcul, els joves... la gent més jove, no? que treballa, que intenta guanyar els seus ingressos, en canvi ha perdut capacitat d'ingrés i ha perdut capacitat d'estalvi. Llavors aquí veiem un greuge molt fort. Llavors, en tema d'habitatge, en tema d'emancipació, en tema de poder trobar llocs de feina al nostre territori i no donar peu amb aquest despoblament que estem tenint segurament als nostres pobles i ciutats. Doncs jo crec que s'hi ha de posar encara més feina, posar els temes sobre la taula, que els partits escoltin les necessitats dels joves, que ens tinguin en compte nosaltres, i per tant, jo crec que qualsevol pressupost que es presenti, sempre hi trobarem part del greuge sempre. Als joves, I amb això hi coincidim. Durant anys, i històricament, s'ha legislat d'esquenes als joves, quan sempre després ens hem omplert la boca, o s'han omplert la boca, en aquest cas, de que els joves són el futur. Per tant, aquí hi ha una discordància que no acaba de... Bueno, a mi em trontolla massa. Sí que és cert que coincideixo molt amb el Martí, de fet, de dir, ei, els pressupostos mai seran allò que els joves necessitem, i per molt que, i aquí jo puc estar molt d'acord, s'ha fet el Pla Nacional de Joventut, s'està apostant fort per la joventut, hi ha molts més altres àmbits que ens afecten, habitatge, tot el tema de l'educació és una mesura directa cap a la joventut, tot el tema també pel que fa al desplegament d'altres polítiques que ens acaben afectant, ens agradi o no, i amb aquí em refereixo sobretot a canvi climàtic. Crec que si hi ha un vertebrant de tota la lluita o de tot el futur que hem de tindre els joves és el canvi climàtic, perquè això sí que ens afecta i ens apel·la directament, perquè som les generacions que més malament ho trobarem, no? o que més malament ens ho hem trobat, i a les que ens carreguen moltes vegades el fet de solucionar-ho. Per tant, crec que mai seran suficients els recursos que es destinen a joventut, però sí que l'aposta doncs, va en la direcció correcta. Evidentment que quedem curts, com en molts altres aspectes. Ja ens agradaria que això fos els millors comptes bueno, històricament. Vull dir, cada govern sempre patirà del mateix. Però sí que, i aquí voldria fer incidència, perquè ho ha comentat també el Pol, amb la qüestió territorial. És a dir, les necessitats dels joves a la Plana de Lleida no són les mateixes que els joves al Pirineu, que els joves a l'àrea metropolitana. I aquí sempre tenim el greuge comparatiu de les zones rurals. Vull dir, al final, les zones rurals patim de despoblament i l'únic agent capaç de revertir aquesta situació som els joves. Perquè, si no, qui repoblarà els nostres pobles? Qui habitarà els nostres pobles? Qui treballarà els nostres pobles? La gent jove. Per tant, si no es té aquesta mirada de joventut, però amb clau rural, amb clau de territori, de res servirà tindre diners als pressupostos, perquè, bé, no arribaran, no aconseguirem el que volem.
Com veiem el tema de l'educació, de com està actualment el sistema educatiu, en el pressupost planteja un 10% més de pressupost en educació, és suficient el pressupost en educació? S'han de fer canvis estructurals, també la consellera presentava un pla contra la segregació escolar, sempre estem presentant plans, no?, educació, i sempre està sobre la taula, no?, aquest tema. Com veieu la proposta educativa? Ara mateix, amb el tema d'educació, sí que és un tema clau, no?, lligat també amb l'àmbit de la immigració, perquè veiem que la majoria de nens, no?, que sorgeixen ara, i l'índex augmenta molt més de persones que provenen de fora, però sí que el que és un repte molt important, doncs, saber integrar a tota aquesta gent a les nostres escoles, no?, per saber desenvolupar un pla educatiu català també, que sàpiga integrar a tota aquesta gent, i això és un repte molt, molt elevat. El que costa de vegades és que cada conselleria nova que entre, també amb governs canviants, té un pla diferent, no? I en cap moment s'arriba a un punt comú de sinergia entre totes les formacions i entre totes les sensibilitats per intentar trobar, no?, una via comuna, un projecte d'anys, no?, per poder arribar a aconseguir uns resultats positius, no? Perquè veiem les proves PISA últimament en l'àmbit educatiu, que el que sembla és que tenim una dinàmica negativa. Anem cap baix en quant a resultats, anem cap baix en aquest àmbit, no? Per tant, jo crec que sí que és important que hi hagi una trobada comuna entre totes les forces, independentment de qui estigui govern o qui no estigui govern, perquè l'any que ve potser canvi el govern, no? Però el que sí que ha d'haver és un pla d'educació conjunt i també fer repte en aquest àmbit de les escoles rurals, també, no?, que en ocasions, per falta de recursos, han de tancar moltes vegades. I clar, això és un factor més, no?, que tanca les portes a poder viure al teu territori, viure, en aquest cas, per exemple, a Cervera. I al cas concret de Cervera tenim dues escoles que són d'alta complexitat, i això és una senyal, no?, del repte que té i de la inversió que necessita l'àmbit educatiu. Per tant, jo crec que aquí hi hem de posar cara i saber, és el que deia al principi, que les persones també que ara estan a les nostres escoles, doncs, que se sentin dins d'aquest projecte educatiu i també saber-los integrar, no?, cap al català, que crec que és essencial, que també des d'Espanya sempre s'ha intentat fumbre barrada als nostres plans educatius i a la nostra immersió lingüística. Per tant, aquí sempre defensant el model en català per tothom. Portem diversos anys amb això que deies tu, Martí, de lo de les proves PISA, anem ben picao hacia abajo. Volia fer un incís, sobretot, en l'anglès. A Lleida no tenim cap escola internacional, no sé si n'estàs d'acord, no? Això que em fa deixar amb el cap. No tenim cap escola internacional que se parli anglès com a Barcelona, que des de ben petit t'ensenyen anglès, que arribis al batxillerat i segueixin parlant anglès. Crec que la Generalitat, en aquest cas, el govern, igual, Generalitat, govern espanyol, hauríem de mirar en poder fer una escola per a que totes aquelles famílies que vulguin apuntar al seu fill en una escola internacional. Sé que és una mica una idea una mica descabellada, no? Però educar els seus fills, poder que tinguin la possibilitat, les facilitats d'educar els seus fills en un àmbit internacional, anglès, que no sé si s'ha posat mai damunt de la taula, però considero que seria un tema a estudiar-hi. Sí, crec que seria positiu, però crec que seria més positiu que l'anglès fos vertebrado a totes les escoles, és a dir, que fos sí, important i que s'ensenyés, bueno, amb més mesura o d'una altra manera a totes les escoles. Sí. Perquè, al final, crear una escola única, bueno, jo no sé si al final estem parlant d'aules amb alta complexitat, tot el tema de la segregació escolar, crear escoles úniques no és el model, si més no és el model que jo defenso, eh? Crec que les escoles han de ser un reflex del com és la societat i que, doncs, la teva llibertat de poder triar on estudia el teu fill o filla, doncs, ha de passar per sota de com és la societat. Per tant, aquí combatre el racisme és això, precisament, trobar-te com és la societat, el reflex que tenim als carrers, a l'escola. Seran aules i escoles d'alta complexitat? Bueno, discutim-ho, però crec que aquí el Martí també, estic amb ell i coincideixo 100%, que el català ha de ser l'eina vertebradora de l'escola. És a dir, el català ha de ser l'eina per la inclusió i alhora per la formació. És a dir, i també ens hem de treure aquesta bueno, capa que portem moltes vegades del que el català és formalisme, el català és la llengua de l'aula, no? Que al pati es juga en castellà. No, el català és la llengua de tots i totes i és la llengua que ens ajuda
a vertebrar ja no el sentiment nacional, a vertebrar la societat que volem, on tothom sigui acollit, on tothom pugui formar-ne part i on tothom se senti involucrat. Jo volia afegir una qüestió sobre el tema de les lleis educatives. Des de la transició fins a dia d'avui, a l'Estat espanyol han existit 8 lleis d'educació. Sempre que ha canviat de color el govern, s'ha canviat la llei d'educació. Aquí la teoria política, i això per formació professional, i el Martí segurament doncs, també ho coneix, l'educació, si ens fixem en tots els ismes que existeixen, no? És a dir, totes les teories polítiques existents, l'educació és l'eix que vertebra totes elles. No? És a dir, al final, la manera d'incidir a la societat per totes les ideologies és a través de l'educació. És a dir, hi ha una consciència de que l'educació és l'eina fonamental de creixement i d'empoderament de les societats, però a l'hora de legislar sempre hi ha canvis, sempre, és a dir, no hi ha cap estabilitat, que és precisament, crec, el que necessita, no? Una societat està en matèria d'educació, estabilitat, i que segueixi un mateix fil. Tenim les proves PISA que ha comentat el Pol, un desastre, i des dels darrers anys cap aquí ho estem veient. Jo crec que més enllà de retrets, d'intentar veure doncs, de qui és culpa, doncs crec que cal ficar-se a revertir aquesta situació. Perquè al final el que estem parlant és que les persones que estan patint aquests greuges ara mateix, els resultats al final són doncs, símptomes de què està passant a la nostra societat. I si no ho revertim, cada vegada tindrem societats doncs, més, bueno, al final, que més patiran, que més difícil ho tindran i que precisament més dificultat tindran a l'hora d'implementar la inclusió. Jo voldria fer un petit esment que també cal posar en valor, sí que cal posar en valor l'escola pública, òbviament, però també el paper fonamental de l'escola concertada, també. Que no se l'exclogui i que se l'ajudi també amb les ajudes per part de les administracions que es puguin donar, perquè crec que abarca una quantitat d'infants de casa nostra i d'alumnat molt gran. És essencial i també es mostra, no, de la societat catalana que som d'associació. Per tant, jo crec que l'escola concertada s'ha de posar en valor també, s'ha de posar en valor la feina que fan i la bona feina per tota Catalunya, per tot el territori, des de la ciutat més gran al poble més petit. Per tant, també des de la Generalitat, que en ocasions sí que se li ha donat l'esquena, amb reducció de subvencions, etc., doncs posau en valor, perquè l'escola pública no pot abraçar tota la quantitat d'alumnat que tenim. Per tant, els centres s'han de mantenir oberts i crec que també l'escola concertada és importantíssima i allà també Junts per Catalunya sempre li ha donat un cop de mà i ha recolzat l'existència d'aquests centres, no?, de la bona obra que fan. Voleu parlar de l'escola concertada o canviem de qüestió? No, només com a incís, només com a incís. Podríem parlar tres hores. Sí, però com que també a vegades això obre un debat. Sí, obre un debat molt gran, i aquí podríem entrar. Jo soc defensor de la pública, jo he anat a l'escola pública sempre i la defensaré sempre. No, però sí que és evident que amb xifres és inassumible. Ara mateix el pressupost públic i les escoles concertades són una eina més a l'hora de mantindre-ho. Però jo el que no vull és que siguin escoles concertades elitistes, no? que reflexen una imatge que no és de la societat. Amb aquí sempre ens hi trobaran, amb recolzar aquestes escoles. Per tant, aquesta és la meva opinió. Aquí queda també damunt de la taula la proposta del Pol Jaime Juan, no? D'aquesta escola internacional que potser aquí no hi és al territori, com amb altres coses són diferents de Barcelona, no? Tornant una mica als pressupostos, però també a altres temes. Els pressupostos, també ho comentàveu abans, preveuen diverses inversions importants amb el tema de la sequera, per combatre el tema de la sequera, a banda d'infraestructures i de modernització de recs, etc. El tema de la sequera ens porta a parlar també de la pagesia, i la pagesia també ha estat notícia en les darreres setmanes amb les grans mobilitzacions doncs, que han sigut molt importants, i sobretot aquí al territori, no? A tot el país, però aquí a Ponent molt importants, on els pagesos s'han mantingut ferms. I bé, també és un tema que també us toca de prova, en el sentit de que també és un altre dels problemes que hi ha al camp, per exemple, amb la incorporació de joves pagesos i ramaders. No? Com heu viscut aquestes mobilitzacions i tot el debat al voltant d'això i les reivindicacions de la pagesia? A mi personalment no m'ha tocat, perquè no he anat per cap carretera ni he tingut que confrontar-me amb ningú. I ara que deies això de els joves, la pagesia, no estem gaire introduïts,
sí que tens raó, sí que és veritat que veiem més a una persona adulta, una persona de 40, 50, 60 anys assentada, la seva família, tal. Jo personalment coneixo a molts joves agricultors, a molts joves tractoristes del meu poble, d'allí de la Vall de Boí, que segueixen la seva família, que segueixen l'ofici familiar i que segurament estiguin anys i anys i que no volen estudiar una altra cosa i seguiran el seu ofici fins que, bueno, entenc que deixin de treballar. Vull dir, sí que tenim un problema, però dintre del meu punt de vista, dintre del que he tocat jo, seguim els joves, seguim l'agricultura i la ramaderia. O sigui que... Està bé que en coneguis, però n'hauríem de conèixer molts més, eh? Bueno, sí, de conèixer, jo ho vaig dir a l'última tertúlia, que la meva realitat no és extrapolable a la resta del país. És a dir, jo provinc de família pagesa, els meus amics tots pràcticament són pagesos, són els que estan tirant endavant, al final seran el relleu de la cooperativa agrària de Montoliu, i ho vaig dir, és a dir, el mateix, la meva realitat, però he de reconèixer que no és extrapolable la resta del país, és a dir, falten molts més pagesos i pageses perquè és un sector que està tocat de mort, i quan dic de mort em refereixo a això, que no hi ha un relleu generacional potent, capaç d'absorbir la feina que tradicionalment han anat fent. Parlaves de les mobilitzacions, les he viscut no de prop, les he viscut des de dins. Va haver-hi un tall al costat del meu poble, de Montoliu de Lleida, evidentment on hi van participar pagesos i pageses de Montoliu, on jo vaig estar allí acompanyant-los, i on vam estar passant doncs, tota la tarda amb altres alcaldes i altres representants dels ajuntaments del voltant, perquè al final no podem no donar l'esquena a aquestes reivindicacions. Som Montoliu de Lleida, som un poble eminentment agrícola, que la seva història no s'explica donant l'esquena a l'agricultura, i per tant, que menys que està al costat de l'agricultura. I ho fem des de l'Ajuntament amb moltíssimes propostes i mesures. Al final, el producte quilòmetre zero i estrella és la nostra fruita, i nosaltres, ara que és temps, i també ho recomano, i aquí ja tiro la falca publicitària, amb tot el tema de la floració, totes les visites que fem de la floració, si a les visites no expliquem que d'aquella flor en surt un fruit, no tenen cap sentit. I nosaltres, des de fa molt de temps, apostem doncs, perquè la gent que ve a visitar el nostre poble s'emporti el record i la foto bonica amb les flors, però que sàpigui que quan vagi al supermercat, aquella pera d'aquella flor blanca és la que ha de consumir, que ve de Lleida. No? Per tant, crec que aquí els ajuntaments i les institucions en general hi tenim molt a fer i tenim molt a dir. Quan legislem també en matèria de menjador escolar, que el producte que serveix als menjadors escolars sigui de quilòmetre zero, sigui d'empreses d'aquí, sigui creat aquí, doncs aquí també hi ha molt a dir. No? Al final, creure's que aquesta és una lluita no únicament dels pagesos no té cap sentit. Al contrari, les institucions ens hem de sentir molt interpel·lades per aquestes reivindicacions que estan fent, que moltes tenen a veure amb la pagesia exclusivament, però és que directament nosaltres participem d'aquesta economia circular que tenim, i sobretot a les terres de Lleida, que no s'entén sense la pagesia i l'agricultura. Bé, referent al tema de la pagesia, completament d'acord, crec que és un sector que se l'ha de cuidar més, que se l'ha d'ajudar amb tot el que es pugui, i crec que aquestes reivindicacions que estan fent i mobilitzacions d'aquestes últimes setmanes les recolzem, les aplaudim, i crec que és essencial, és importantíssim. I no n'hi ha prou amb la gent de Barcelona que aplaudeixi quan arriben els tractors per la Diagonal. Vull dir que ha d'haver una reacció activa per part de la gent i per part de les institucions, sobretot, no? I donar propostes, escoltar i ajudar a tota aquesta gent, que el que veu és que cada dia és més difícil tirar endavant doncs, el seu petit terreny i el que tota la vida ha fet la seva família, no? I intentar doncs, que aquest jove no escolti de la veu del seu pare dir, mira fill, potser millor que te'n vagis cap a Barcelona perquè allà potser et guanyaràs una vida millor que no pas aquí treballant molt i guanyant poc. Per tant, per part de les institucions, crec que és importantíssim que se'ls escolti. En quant a Junts per Catalunya, sé que s'ha treballat molt i molt per poder fer un ple monogràfic sobre la pagesia, que al final es va acabar acceptant i es farà. I també doncs, crec que és molt necessari que s'escoltin les necessitats de propostes com fer una butlleta única pels pagesos, facilitar el tema de la desburocratització, doncs que Europa conegui de la realitat molt allunyada que estan allà i de totes les mesures que prenen, que no coneixen la realitat del nostre territori, facilitar l'àmbit digital i d'aquesta falca no? digital entre els pagesos i després el que es demanen des de depèn de quines institucions. Per tant, jo crec que sí, s'ha d'estar al costat de la pagesia, se'ls ha d'entendre i crec que si no salvem la pagesia, tot va darrere. Per tant, s'ha d'estar allà i
super d'acord amb les mobilitzacions i esperem que tinguin resultat. Al final el conseller va decidir anar a parlar amb la gent que estava tallant les autovies i al final es va moure del seu despatx i va poder parlar cara a cara amb els pagesos i crec que va servir, han tret un bon resultat i esperem a veure cap on avança, però que no siguin unes mesures d'ara per anar tirant i que no es vegi la gent al carrer enfadada, sinó que realment tinguem durada, no? i que sigui una utilitat real pel sector. Parlant del conseller, si us sembla, escoltem-lo. Per alguns serà una qüestió que no té importància, però pels pagesos i les pageses, pels ramaders i les ramaderes, era una qüestió transcendental. És veritat que quan vam adoptar el nou nom, ja les organitzacions agràries ens van dir que els seria greu, que no els agradava perdre agricultura, ramaderia i pesca. Però avui la plataforma pagesa ha fet d'aquesta reivindicació la seva bandera. I per tant, el que hem acordat avui és treballar el canvi de nom del departament, afegint-hi agricultura, ramaderia i pesca, mantenint acció climàtica i assegurant les mateixes competències. Bueno, així és com explicava el conseller després de la llarga reunió de dijous amb la plataforma i també amb sindicats i organitzacions agràries. Una de les principals, no de les principals, potser més important a nivell pràctic, però sí a nivell simbòlic, era una reivindicació importantíssima pel sector, que era que es tornés a nomenar el departament d'acció climàtica, que es deia fins ara, no? Doncs a agricultura, ramaderia i pesca. Creieu que el nom fa la cosa? Ajuda. No, el nom no fa la cosa, però crea imaginari. Al final, bueno, el poble sempre, quan parlem des de l'Ajuntament que s'ha d'anar amb algun departament, és el Departament d'Agricultura. Això no ha canviat mai. La gent de Lleida, de la gent del món rural, segurament encara li segueix anomenant agricultura. Tot i que crec que va amb consonància. Al final, si es deia acció climàtica, agenda rural i alimentació, crec, o no sé per quin ordre, tot hi té a veure. Al final, l'acció climàtica no se'n salve ningú, com he dit abans. És a dir, ha de ser un vertebrador de totes les polítiques que fem, i l'agricultura també. Sí que és cert, doncs, que des d'Europa no s'està tenint la visió i no s'està tenint la mirada que s'hauria de tindre especial amb el sector de l'agricultura, però jo crec que ha de ser compatible una agricultura amb combatre l'emergència climàtica que tenim. Dit això, el nom no fa la cosa, crec, però sí que ajuda. Al final parlem d'imaginari, sota els noms es construeixen moltíssims relats i tornar a adoptar agricultura a la capçalera de la conselleria crec que és important, crec que és una aposta segurament de mínims, perquè al final parlem de nom, però que és molt potent, que al final visibilitzes aquella causa i la gent sap de què estàs parlant. Jo crec que és un nom que no s'hauria d'haver canviat mai. Tota la vida s'ha dit agricultura, ramaderia i pesca, i per part de la Joventut Nacionalista de Catalunya, que jo represento aquí, doncs vam treballar una moció amb tots els territoris, amb tots els joves de Catalunya que en formen part, per demanar a la conselleria que tornés a nomenar-se agricultura, perquè crec que és el més significatiu, el que ens apropa més a aquesta conselleria, i el que representa més. I al final, el de l'acció climàtica sí que és veritat que s'ha d'apostar cap aquí i donar-hi resposta, però crec que és una reivindicació bona que al final s'ha pogut escoltar i que aplaudim per part nostra. Sí, estic totalment d'acord amb el Martí. Bàsicament, el que hauríem de fer és tornar i mantenir que aquesta consellera sigui agricultura, reivindicar el dret dels pagesos i incidir sobretot en polítiques europees, incidir des del govern, des de la Generalitat, en que se faiguin bé, que s'apliquin bé i que bàsicament els pagesos estiguin d'acord i que els influeixin amb ells, saps? Vull dir que tinguin endavant, bàsicament. Doncs ho hem de deixar aquí per avui. Moltes gràcies. Hauríem parlat de més temes, però al final s'ha acabat el temps. Ho reprendrem altres debats en properes tertúlies. Gràcies a l'Edu Morgó del Jovent Republicà, al Martí Peleta de la Joventut Nacionalista de Catalunya, gràcies. Al Pol Jaime Juan, el secretari de Noves Generacions del PP. Moltes gràcies. I bé, ens tornem a retrobar en properes tertúlies. Moltes gràcies. Bona tarda.